La policia local renova la seva flota de motocicletes amb la incorporació de 7 scooters 100% elèctriques. Es tracta dels primers vehicles d'aquest tipus que suposen una passa endavant en la millora de la sostenibilitat de la flota del cos local de policia, que ara ja comptava amb turismes híbrids. A banda d'aquestes scooters, la policia també incorporarà 6 bicicletes elèctriques que facilitaran la feina dels i les agents que fan servir aquest tipus de vehicle. Hem adquirit en modalitat de renting 7 scooters de modalitat elèctrica i la veritat és que ja les estem tenint en funcionament i estan donant un resultat molt, molt satisfactori. Hem adquirit també 6 bicicletes que també tenen assistència elèctrica que ens ajudaran doncs, a afegir-nos a aquesta política, no? Aquesta manera de fer, de tenir un parc mòbil a la policia totalment integrat i totalment sostenible dintre de la nostra ciutat. A més d'aquests canvis, l'Ajuntament del Prat està ultimant un conveni de col·laboració per cedir al Servei Català de Trànsit les competències del control de trànsit de la T2. D'aquesta manera s'alliberaran agents per fer tasques al municipi, incrementant la capacitat d'actuació de la policia local. Això representarà que tots els efectius que tenim destinats a l'aeroport deixaran de prestar servei físicament allà i el prestaran a la nostra ciutat. Per tant, això representa doncs, una millora en quant al servei que podrem prestar a la nostra ciutat. Alhora s'acaben de convocar 12 places de gent que substitueixen baixes que hi ha hagut al cos per jubilació o canvi de destinació. La gent que reuneixi els requisits que s'exigeixen per poder formar part d'aquest procés selectiu doncs, que es presentin, perquè necessitem doncs, reincorporar agents nous i que ens ajudin sobretot a rejuvenir la nostra plantilla. D'aquesta manera, el cos de policia local pal·lia la manca d'efectius que afecta el cos i que Dosaigües ha qualificat de dèficit estructural fins que la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat permeti l'increment de places al cos municipal.